I el cel, presumint del blau límpid, serè i precís que presideix les albades d'estiu, s'emmiralla en aquell forat de llum que dissimuladament dorm a la sorra calenta en record d'uns ulls que em cercaven en cada sol que llaurat al rostre. Delaten les passes efímeres que em guien al mar, que vas voler sentir-te aigua, retrobar-te amb l'essència del teu cos barrejat amb sal i gaudir de la soledat d'aquella que encara té temps d'endevinar les closques buides d'una petxina que li recorda que allò més bonic sempre, sempre perdura.